Molt bon dia, molt bon dia a tots i a totes. Um, en aquest segona edició del Facebook Live que vam començar ara fa unes setmanes i que ja que va anar molt bé, la veritat és que vaig quedar molt satisfet, vam quedar molt satisfets, doncs la qüestió és que el que volem també és anar repetint i que sigui un canal més de comunicació, un canal més on pugueu fer preguntes, on jo pugui donar respostes o prendre nota de també les suggerències que pugueu fer. I per tant, des d'aquesta perspectiva, doncs anirem ajustant en el moment del mes que farem eh, en el moment que farem doncs això, del mes que ho farem, anirem ajustant, hi ha una idea per allà de veure que realment la puguem fer doncs segurament després de cada ple municipal, però en qualsevol cas avui comencem en aquí, ara a veure perquè les qüestions tecnològiques no me'n recordo les salutacions o si hi ha gent que s'afegeix, perdoneu. um, Ara mateix. Perdoneu. Ara, sí, que és que estàu molt silenciats. La Rosa, vale, perfecte. Hola, Rosa, bon dia. Vale, doncs ja veig que aleshores sí que comenceu a interactuar també. Ja veig que també... Home, el José Antonio també. És que ara ja... vale, ara veig que això ha començat a entrar. La Jèssica també. Hola a tothom. Veig que la gent s'està animant. Doncs bé, donem aquests marges de minuts, un moment a que us aneu connectant. Uh, uh, si a vegades no us miro del tot és perquè també tinc al costat una altra pantalla que vaig veient um, els comentaris. Raül, bona tarda, bon dia Raül també, que s'acaba d'afegir ara. L'Ester també, la Magda, l'Ainoa, són companys i companyes també, la Maria José també. Val, ara sí que ja vaig agafant de nou, que també és aquest aprenentatge a poc, que s'ha d'anar fent. Doncs com us deia ara, que segurament us heu anat incorporant, com us deia, la voluntat és fer això com a mínim un cop al mes, si anem mantenint la dinàmica i d'aquesta manera podem anar resolent dubtes i també segurament anirem ajustant horaris també en funció inclús de la temporada de l'any. La Mònica Mas ara s'incorpora, molt bon dia Mònica també. Recordeu que en el fons ara ja això sí que ho vam descobrir a l'anterior edició, això dura una hora, això està ja d'aquí una hora. Per tant, sí que us convido que si teniu comentaris o preguntes a fer, doncs les feu, comenceu a fer-les ja. Jo, si no, tinc alguns temes a parlar. Recordeu que avui el títol que hem posat, ja sabeu que és una mica doncs, estat de la situació, però és veritat, aquesta setmana hem sabut doncs, que nosaltres continuarem una setmana més en principi, perquè també hi ha molts rumors, però com a mínim no passem a fase 3 el dilluns, és a dir, ens mantenim amb aquesta fase 2 de l'estat d'alarma i una mica sí que el que podríem és repassar aquesta actualitat. A l'anterior Facebook Live el vam fer que encara estava en fase 0, per tant, fixeu-vos, hem passat les 2 setmanes de la fase 1 i aquesta setmana de la fase 2. I també l'altre títol que vam posar, si us en recordeu, és l'actualitat molinenca. També vam fer un ple força interessant, ara el primer dijous del mes de juny, i en previsió tenim aviat coses a dir també en el debat de pressupostos. Ja comencen les preguntes, molt bé. La Cristina diu, aquesta molt interessant. Diu, bon dia, voldria saber quan obren els parcs. Estan oberts les pistes de skating, bàsquets, etc. i no poden tocar en lloc els nens, adolescents de 50 en 50 a la Mariona, incoherència.
Bé, Cristina, puc estar d'acord amb la reflexió que fas i amb l'aspecte que a vegades doncs, tots, tots hem vist moments en el que les mesures de difícil control, no, ens posaven en contradicció amb coses que veiem. I per tant tens raó, que hem vist que en algun moment doncs, hi ha hagut alguna desmesura en algun d'aquests espais. És veritat que no és el mateix tampoc que s'estigui jugant en bàsquet amb una pilota de bàsquet que pugui portar algú i que se l'emporti després a casa seva i la pugui netejar o desinfectar, que el fet dels parcs infantils. I aquesta és la reflexió i els mitjans que hem de mirar a veure com ho podem anar enllestint. No són gaires els pobles i ciutats que han obert els parcs. La nostra voluntat és que no estiguin permanentment tancats, això és cert, però també hem de fer molta cura en veure en les precaucions de salut que necessiten els parcs per tal que al final no tan sols de control d'infants pugui haver en els concentrats en el parc, sinó també a nivell de neteja i desinfecció. Tot i així prenc nota, també aquesta qüestió, he vist que en xarxes s'ha fet força debat sobre això, també crec que a la ràdio també en un moment donat em van preguntar sobre això i escolta, jo crec que aviat anem a veure com podem sortir-nos d'això, i per tant que puguem també recuperar una certa quotidianitat o nova realitat també en els parcs i combinant-ho amb el que sempre diem, també amb les precaucions de salut. Molt bé, veig que la Rocío també s'ha incorporat, bon dia, també la Nati, també s'ha incorporat. Què més? A veure, de moment, no sé si van entrant de cop a vegades les preguntes, jo crec que he saludat a tothom també que s'ha incorporat, ara som 21 en aquest xat, veig que de moment no hi ha cap pregunta més, si no m'equivoco, i per tant, doncs, escolteu, jo vaig en línia del que deia la Cristina. Ja sabeu que aquesta setmana hi ha hagut una certa bueno, pregunta o dubte, tampoc és això, però el tema de les terrasses i de la restauració. Mireu, el criteri que hem seguit des de l'Ajuntament és el següent. Les 2 primeres setmanes, i això he parlat també amb els restauradors, és que les 2 primeres setmanes no van ser fàcils de gestió, des d'un punt de vista, diguéssim, de massificació, de voluntats, de ganes, de molta il·lusió, d'un consum que un dilluns, el primer dilluns es va consumir com no és normal ni que es consumeixi pràcticament un cap de setmana, però la decisió que vam prendre és que obríem les terrasses, que només podien obrir les terrasses perquè recordeu que els primers dies, les 2 primeres setmanes en fase 1, la part interior dels establiments estava tancada i és que podien obrir fins les 11 i divendres i dissabte també vam limitar l'obertura fins les 11. És a dir, en una situació de normalitat, el divendres i dissabte podien obrir fins la 1 de la matinada. Això només s'ha aplicat en la fase 1. És a dir, ahir i avui, primer cap de setmana, primer cap de setmana de la fase 2, es recupera l'horari normal, de les terrasses. Vol dir que divendres i dissabte poden estar fins la 1 de la matinada. També se'ns ha incorporat la Núria, bon dia, el Carles, el Xavier. Xavier, ens saluda aquí amb la mà. Molt bon dia, molt bon dia. La Maria José ens pregunta també com ha anat l'obertura de les escoles. Doncs mireu, això ha creat una certa va crear un cert neguit, jo diria com descontent també per part de les escoles, del personal, etc. Nosaltres, jo crec que ells també ho comparteixen, som de l'opinió que segurament s'haurien d'haver, diguéssim, esmerar esforços a l'hora
utilitzar doncs, el temps, el planejament, etc., per una bona obertura del curs escolar 2020-2021. Al final el departament és veritat que va sorprendre amb el fet que es podia obrir les escoles en fase 2. Això volia dir que a Molins de Rei, com que en fase 2 no vam entrar fins al dilluns passat, fins al dilluns dia 8, això en definitiva al final ha representat que podran estar obertes pràcticament 10 dies. I la Maria José pregunta i diu com ha anat. Doncs mireu, ha anat amb molt poca assistència dels alumnes. Jo crec que moltes famílies el que han fet és doncs continuar amb la dinàmica com estaven. Escolteu, perquè ja ho tenien muntat, perquè segurament potser tenen unes certes resistències encara, perquè veuen molt precipitat, pel que fos, però és veritat que la assistència a les escoles en aquests dies ha estat bastant fluixa, molt fluixa. I per tant sí que és veritat que hem pogut escoltar i llegir aquests dies com diguéssim el departament doncs, o el Ministeri ha acordat amb les comunitats autònomes el que havia de ser el full de ruta per l'obertura del curs escolar 2020-2021. Sembla que algunes mesures s'estan flexibilitzant i sí que us puc dir que tenim reunions pendents, evidentment, doncs amb els serveis territorials, amb la Generalitat de Catalunya, per tal de veure en quina manera ens transmetin, de quina manera al final es concretarà l'inici de curs l'any que ve. Un curs que és evident que serà diferent, amb mesures de precaució i amb una feina que ja s'ha fet a les escoles, entre altres coses, doncs, de dispensadors, de saboneres. Hem de fer obres, per exemple, en espais com les llars d'infants, per garantir sobretot doncs, el bon funcionament de tot plegat i amb uns nivells d'higiene que són més elevats que els que hi havia fins ara. S'ha incorporat també la Tina, la Rosa, es torna a incorporar, molt bé, bon dia a tots. El Raül, molt bé, des de Makers dius: agrair a tot l'equip de l'Ajuntament, en especial a l'Ainó, a la Jèssica, tu també, l'atenció i tot el carinyo rebut per part vostra a la recapta d'aliments. Gràcies a vosaltres, Raül. Jo crec que no només a la recapta, la feina que esteu fent vosaltres, no? És fantàstica, em va encantar parlar amb tu aquesta setmana. Sabeu que tenim una cita i farem una cita la setmana que ve per conèixer-nos finalment físicament i, escolta, a partir d'aquí, per veure de quina manera doncs, podem continuar treballant en el futur. Moltes gràcies a vosaltres, en sèrio, per la feina que esteu fent. La Mònica, a veure, ens diu: una sensació personal, es té poc en compte la gent gran, són els únics que tenen restriccions horàries encara, entenc que per protecció, però quan poden sortir ja coincideixen amb la resta de la població, campanyes de sensibilització de cara a la gent gran. He sentit moltes queixes de mares i que consti que jo tinc una petita queixant-se de que feia calor quan es podia sortir amb els infants de 12 a 19 i jo només pensava que la gent gran que només pot sortir 3 hores al dia. Hem de tenir més en compte els grans, sisplau. Mònica, estic bàsicament d'acord amb tu i és més, jo et diria que a més la sort que hem tingut, hi ha una part de sort que hem tingut en aquest període, que és que no ha estat jo crec que tots coincidirem que no ha estat un mes de juny calorós, per tant jo crec que es pot sortir tranquil·lament a passejar 12 a 19, i és veritat, i jo en aquest cas, per exemple, ara sabeu que l'esport m'agrada molt, intento practicar-lo, avui mateix he anat a fer esport i escolteu, a les 10 cap a casa, perquè és veritat, de 10 a 12 és la franja de la gent gran i de 19 a 20 és la franja de la gent gran, i a no ser que estiguis fent alguna compra, a no ser que estiguis fent algun desplaçament per feina, aquelles franges s'haurien de preservar-les per la gent gran. També és cert que en teoria les franges horàries, si tot va bé, els hi queda només una setmana de durada, perquè en teoria això doncs ja acabarà en la fase 3. Però, Mònica, aquest sentiment el tenim uns quants, que jo crec que majoritàriament, sempre dic que majoritàriament la gent s'ha comportat molt bé, però hi ha un tant per cent doncs, de la ciutadania doncs, que bé, li costa el concepte de
globalitat de la comunitat i del respecte cap a l'altre, que comença per un respecte de les normes per un mateix, que és la millor forma de preservar la salut pública, la salut de tots. Maria José, com estan actualment les obres d'Adif? Estan parades a mig gas? Suposo que no es poden mantindre els plaços. No, els plaços, Maria José tens raó, no es mantindran. No es mantindran perquè ja van tard. Havien de començar unes obres que havien de començar just la setmana després de la Fira Candelera, per un temes del que havia de l'adjudicatari de les obres, doncs s'havia de posar d'acord a veure on posava la caseta de les obres, etc. En això estàvem, en tot aquell, el que era el terreny pel qual l'Ajuntament està expropiant, i estaven negociant amb ells que ho posessin en allà, i el tema és que el 14 de març ens va venir a sobre sense haver començat les obres. Nosaltres estem perseguint el tema, estem seguint el tema, estem en diàleg permanent amb Adif per tal que a veure en quin termini el més aviat possible poden començar aquestes obres que són tan importants abans, ara i després de la Covid. Són unes obres importantíssimes. La Tina em diu, canviar el tema, un tema que no té res a veure. Diu, com es podria canviar el nom del carrer, ja que vivim al carrer General Castaños, gràcies, i el voldríem canviar. Bé, és un tema feixuc, Tina? Anem a veure, és un tema complex. I com es pot canviar? Aquí tenim iniciatives de dedicar carrers o dedicar espais o dedicar racons al que són nous espais, i això ho hem fet, i això ho fem normalment per iniciativa popular, que vol dir que a vegades amb 3 entitats que ens ho demanin, amb un recull de signatures, doncs ho portem al ple, iniciem l'expedient i llavors s'aprova, i normalment no hi ha problema, i s'aprova i va molt bé. Canviar un nom del carrer, això us diria que té una sèrie de conseqüències cap als veïns del carrer que a vegades no es mesuren prou. Per què dic això? Doncs perquè un canvi de carrer, Tina, obliga que, entre altres coses, hagis d'anar al registre de la propietat a fer un canvi d'escritures de tots els habitatges del carrer. Per què? Doncs perquè si de cop i volta el General Castaños ja no és General Castaños, això no queda canviat directament a les escritures de l'habitatge. I per tant heu d'anar al registre, i això té uns costos. Això, l'últim debat que vam fer amb això, l'últim debat a Molins que vam tenir amb un possible canvi de nom, va ser amb la plaça Espanya, plaça de la Bàscula, i al final vam reunir-nos amb tots els veïns, vam dir, escolteu, nosaltres, mireu, no és que no, els costos no són per l'Ajuntament en aquest cas. I al final ells mateixos van dir, escolta, doncs mira, continuem, perquè al final ja sabeu que a més hi ha habitatges o llocs que tenen doble denominació. Al final es manté el nom popular i el nom més o menys oficial i no hi ha problema. Jo, Tina, si voleu, el dia que vulgueu ens reunim, en parlem, si teniu alguna representació de veïns del carrer General Castaños, si voleu, ara que ja comencem a flexibilitzar les reunions, Tina, a la sala de plens i amb precaució de les mesures de seguretat, doncs, escolta, ens podem trobar a la sala de plens i en parlem. Jordi, bon dia, també s'incorpora l'Ivan, molt bon dia. La Mary López em diu, bon dia, davant del sorgiment de moviments com Sos la Riera i Llicorella sobre la destrucció del nostre entorn i del parc natural, l'Ajuntament està tenint en consideració les opinions dels ciutadans? Quina és la resposta de l'Ajuntament als arguments d'aquestes organitzacions? Moltes gràcies. No, gràcies a tu per la pregunta, Mary. Anem a veure. Estàs dient dos aspectes. D'entrada, dones per sentat que s'està destruint el Parc Natural de Collserola. Jo vull recordar, i m'agrada molt que em faci aquesta pregunta, que les obres s'estan fent en el que és un pla parcial degudament aprovat al desembre del 2019, sense cap vot en contra, per tant, amb totes les forces polítiques del consistori que representen el conjunt d'opinions dels molinencs i molinenques, sense cap vot en contra, sense cap al·legació i sense cap pro en el procediment. I un procediment que va aprovar l'Ajuntament de Molins de Rei i que va acabar
aprovant la Comissió Territorial d'Urbanisme de la Generalitat de Catalunya. Després, és veritat que tenim un projecte d'urbanització que és el que estem mirant. Per tant, dius, quina és la resposta de l'Ajuntament als arguments d'aquestes organitzacions? Nosaltres s'han fet diverses coses els últims dies. Primera qüestió, jo ja ho vaig explicar al ple i ho hem explicat al conjunt de forces polítiques, el 27 de maig vaig requerir un informe amb caràcter urgent al cap d'Urbanisme per tal que ens informés d'en quin estat estaven aquestes obres i que informés si, diguéssim, s'estaven executant correctament o no. Primer tema. Segon tema, en el darrer ple hi va haver dues forces polítiques que van presentar una moció per tal de constituir una comissió de seguiment d'aquestes obres, en la línia de la comissió que vam tenir i que vam crear, que està creada pel seguiment de les obres de les Guardioles, i a instàncies del govern vam fer diguéssim, vam millorar la proposta que s'havia fet, o des del nostre punt de vista vam creure que més enllà de fer una comissió de seguiment amb la plataforma Stop Licorelles i només els partits polítics, consideràvem que aquella comissió de seguiment havien d'incorporar també altres sectors, com les associacions de veïns del barri de la Pau Riera Nova, com de les associacions d'empresaris, com a mínim del polígon del Molí, com amb els representants del Parc de Collserola també, i d'una associació d'ornitologia. És a dir, en aquest sentit enriquíem, i els grups, i jo ho agraeixo, els grups que van presentar la moció van acceptar l'esmena del govern i en aquest sentit es va crear aquesta comissió de seguiment d'aquestes obres, molt més plural i que en breu la convocarem. Per tant, són obres que no s'estan fent en terrenys del Parc Natural, són terrenys industrials catalogats així des del 1976, més enllà de tot el que, un cop veiem que s'estigui fent evidentment correctament, doncs tot el que es considera des de la perspectiva d'ocupació no. I això ho lligo, per exemple, amb el Joan Carles Serra, bon dia, diu, quants llocs de treball es crearan i quina previsió d'aportació econòmica tindrà la implantació d'aquesta empresa Molins de Rei? Doncs aquest és un dels temes, però no només des de l'economia, que és i molt, perquè al final tindrem un desplegament d'un polígon industrial, de la segona part del polígon industrial del Molí, amb 70.000 metres quadrats, i en aquest sentit, amb un sector, el logístic, que està molt requerit a l'àrea metropolitana, que és veritat que no és de creació intensiva de treball, però bé, que representarà una creació de llocs de treball. Aquí està pensat que vinguin fins a 250 treballadors. D'una empresa que a hores d'ara té 150, a l'entorn de 150 on està, que necessita créixer i que, per tant, més enllà del que es traslladarà, crearà ocupació. Més l'ocupació i el dinamisme de l'entorn, també. Amb una logística i camions que hem dit en tot moment. La condició sine qua non és que els camions no aniran pel casc urbà de Molins. Tots tindran l'entrada per la 1413 i pel que és la rotonda entre Molins, o la cruïlla, de la 1413A i B amb el Papiol, i per tant ni el barri de la Granja ni Molins de Rei s'ha d'assabentar del tràfic o del trànsit de camions que hi haurà com a conseqüència d'aquest polígon. Però és que és més, i en la línia que diu el Joan Carles, i si em permeteu, les llicorelles també té altres aspectes positius. Aspectes positius com el fet, 1, que ara mateix tothom estem d'acord, la majoria de forces polítiques estem d'acord amb una cosa, és importantíssima la recuperació de la Riera Vallvidrera. Doncs bé, hem de dir públicament que fins ara un dels costats de la Riera Vallvidrera no és pública, no li pertany a l'Ajuntament de Molins de Rei i per tant no pot fer i executar un projecte de recuperació mediambiental de la Riera Vallvidrera en la seva globalitat. Amb aquest projecte l'Ajuntament adquireix una part molt important de terrenys i per tant els dos costats de la Riera Vallvidrera doncs seran públics. I aquí és on estem treballant amb els tècnics del parc, també amb alguna associació com la d'ornitologia, per tal de millorar aquest projecte des de la perspectiva i des del respecte mediambiental, perquè això és el que és bàsic. Més enllà, i dic, dels ingressos que també ha tingut l'Ajuntament, que no són pocs tampoc. Ho dic perquè quan diem vostès, això no s'hauria d'haver fet, bé, doncs escolti, això no s'hauria d'haver fet, però
Això és un polígon que no està dins del parc natural, primer punt, i torno a insistir, és un polígon que no està dins del parc natural, que és zona industrial, com diu el Jordi, una pregunta, és zona industrial des del 1975? Sí, és un terreny qualificat com industrial des del 1976. Què hauria de fer l'Ajuntament per dir que no dona o no autoritza o no hagués volgut tirar endavant això? Doncs mireu, l'urbanisme, el que confereix al propietari, el que confereix al propietari és drets, i drets d'edificació que es tradueixen en drets econòmics. És molt legítim que l'Ajuntament de Molins de Rei hagués volgut dir, per exemple, doncs no volem fer això, però compte, no volem fer això no vol dir no t'ho deixo fer i ja està, no. Això hagués tingut un impacte econòmic, com a mínim, de compensar els drets econòmics dels propietaris dels terrenys valorats en més de 20 milions d'euros. I torno a dir, perquè sí que vull deixar-ho molt clar, per deixar o per desqualificar el que ja són uns terrenys industrials. Perquè no són parc natural de Collserola. El parc natural de Collserola comença més enllà, no en la zona industrial. Però bé, segurament m'he allargat una mica de més, segurament ja tindrem temps de parlar-ne més d'aquest tema, i això sí que us dic també, l'última cosa respecte a Llicorelles, oferir nosaltres amb total transparència, com no pot ser d'una altra manera, tot l'expedient, tots els informes, tots els documents aprovats que els penjarem a la pàgina web de manera accessible, directa i que la ciutadania els pugui consultar. Molt bé, Rosa, ara em diu, quines dates... A veure, permeteu-me, mira, mireu, acabo, la Meri, vaig amb tu, Rosa, però un segon perquè la Meri insisteix i diu, què n'opines doncs l'Ajuntament del projecte d'urbanització de la Rierada? Per què es responen les demandes dels veïns de tenir serveis mínims amb la inclusió d'un pla on es preveu la construcció de més de 200 habitatges enmig del parc natural en zones de bosc i de riera? Tornem al mateix tema. Anem a veure. Jo puc veure amb més gust o menys gust el fet que es s'edifiqui els barris de muntanya. Però tornem al daltavall al mateix aspecte. És a dir, es construeixen enmig del parc natural de Collserola però amb nuclis urbans consolidats, Meri. És a dir, no anem amb zones de parc que no, diguéssim, no traiem parc per fer habitatges, no. Com bé sabeu, Molins té una part molt important del Parc Natural de Collserola, té 3 nuclis urbans dins del Parc Natural de Collserola, absolutament consolidats, com Sant Bartomeu, com la Rierada i com Vallpineda, i aquí hi ha uns drets dels veïns també. Escolteu, el meu desig podria ser, doncs mireu, no edifiquem més, però potser no edifiquem més i potser aleshores, si portem al màxim aquesta qüestió, doncs hauríem d'enderrocar totes les cases que ja hi ha, no? És a dir, quina és la raó a partir de la qual habitatges que hi ha ara sense serveis les hauríem de mantenir i la parcel·la al costat, que no és parc natural de Collserola, no deixem edificar? I compte, si no deixem edificar, l'hem de compensar econòmicament. Sabeu el que representa econòmicament també no deixar d'edificar aquests habitatges que dius, que és el conjunt dels 2 nuclis urbans que encara queden per consolidar-se? Bé, potser aquí hauríem d'opinar tots els molinencs i molinenques, potser també no? Però opinar vol dir quina opció agafo entre l'equilibri del que jo vull, del que puc i del que ens costa. I en això insisteixo, nosaltres des del 2011 hem fet un diàleg amb els veïns com no s'havia fet mai, hem arribat a l'aprovació de plans com no s'havia arribat fent mai, i també us diem, estem mirant d'abaratir al màxim també els costos cap als veïns per combinar tots els aspectes. També no us negaré, estem en una situació que aquest aspecte, diguéssim, de la situació tampoc ajuda a desenvolupar això, Però bé, torno a dir, però si es fes això, com amb Llicorelles, nosaltres ens posem del costat de tots els veïns. Vol dir, hem de combinar l'equilibri entre vetllar pel compliment de tot, amb tot el respecte mediambiental que això es necessita, però lògicament també amb els drets dels propietaris. I ara
sí que enllaço i torno a la Rosa, que em deia. Quines dates teniu previstes perquè quedi tot arreglat el tema de jardineria al barri La Pau, Riera Nova? Rosa. Rosa i qualsevol representant i veí dels barris. Estem tenint un problema que no resolem de forma immediata amb el servei de jardineria. De fet, properament anirem a portar un expedient sancionador que ha de per l'empresa. I ara, que la situació no ha millorat, des de dues perspectives. La condició del servei, i dos, també, i això no deixa de ser menor, escolteu, estem amb la primavera i ja quasi estiu més plujós de molt i no donen l'abast. Aleshores, sabeu que anem fent per actuacions i per diversos barris. En teoria, el barri de la Pau, Riera Nova, quedarà solventat la setmana que ve. També et dic, quedarà solventat la setmana que ve, però tampoc no sabem quant de temps requerirà que hi tornem a anar. I com la Pau tenim molts altres barris de Molins, però com et vaig comentar l'altre dia, i crec que hi ha confiança perquè t'ho pugui dir, aquí també en públic, escolta, deixeu-nos acabar d'articular aquestes mesures de solució des d'un punt de vista del mes de juny, i la primera setmana de juliol mirem de fer una reunió amb la Junta de l'Associació de Veïns i us expliquem les accions que anem prenent. Només puc dir-te per això que diguéssim disculpar que la celeritat o la velocitat a l'hora de solventar determinats aspectes, però també hem d'entendre i ser comprensius amb les capacitats actuals de l'Ajuntament des de la perspectiva que molta feina s'ha vist dificultada a l'hora de continuar i del seguiment també del propi servei. Escolteu, jo crec que no tinc... He saludat a tothom. La Tina, sí, mira, m'havia deixat la Tina. La Tina diu, quan li he respost respecte al tema de la General Castaños, em diu, m'apunta, diu, també aprofitarem per parlar de l'associació de veïns. Nosaltres encantats. Jo crec que ja ho he dit en moltes ocasions. Nosaltres, quan hi ha associació de veïns, perfecte. Sí que et dic, Tina, per això, que potser General Castaños no té prou... A veure, les associacions de veïns no haurien de ser de carrers. De fet, no n'hi ha cap que sigui de carrers. És a dir, les associacions de veïns haurien de ser d'un àmbit, i jo, el que aquí sempre hi ha hagut una qüestió és que estaria molt bé que potser l'associació de veïns fos del barri Pont de la Cadena. Que a vegades també, i això sabeu que ho hem parlat, els veïns del canal tampoc, l'associació de veïns del canal tampoc, vull dir, veuen que, diguéssim, a vegades Pont de la Cadena té una altra realitat, i per tant és important que en aquest sentit que agrupem una miqueta més de carrers i que fos el Pont de la Cadena, i això estaria molt bé. M'apunten també que em sembla que m'he deixat de saludar el José Rubio, doncs disculpa que no t'havia vist, però et saludo. Bon dia, sé que tinc una resposta per tu pendent, quan acabi ara miro de fer-te-la passar per WhatsApp, o pel Facebook Messenger, em sembla que teníem. A veure, crec que la Mary també m'acaba d'apuntar una altra cosa. No, perdó, sí, la Mary em diu, no estic gens d'acord, em preocupa molt tots aquests beneficis econòmics que menciones i que sembla que estiguin per sobre de l'opinió dels veïns i de la conservació del parc natural, però moltes gràcies per les teves respostes. Home, Mary, no és que estiguem per sobre dels beneficis econòmics, perquè aquí també hi ha un altre aspecte. Anem a veure. A veure, és legítim que algú vulgui preservar, però torno a dir, Llicorelles no és parc natural, Mary. Llicorelles no és parc natural, és sòl industrial reconegut en el Pla General Metropolità des del 76. I t'asseguro que vetllarem perquè l'entorn i el parc natural de Collserola es preservi al màxim. Segona qüestió, dius, no estic d'acord que estiguin per sobre els... No és que estiguin per sobre els beneficis econòmics. Jo el que dic és, podríem arribar a prendre aquesta decisió, però llavors hauria d'estar d'acord tot el poble. Perquè ara, si ho posem en magnitud, jo t'asseguro que les possibles indemnitzacions per les llicorelles faria que l'Ajuntament no podria fer cap inversió durant 8 anys, com a mínim. Més enllà dels beneficis en l'ordinari que representa, perquè després això ho vinculem amb una altra cosa. Volem un Ajuntament que, evidentment, en situacions com l'actual,
faci polítiques socials, tingui uns carrers adequats, puguem millorar en equipaments. Bé, doncs, escolteu, això forma part també d'una millora possible de les finances municipals i torno a dir, el que ens apuntava el Joan Carles també, a més de una generació d'oportunitats i d'ocupació, que perdoneu, però no és menor. I ara us ho vinculo amb una altra cosa. Mireu, en les últimes setmanes, i permetem, Mònica, que sé que tinc una resposta a donar-te a tu, les últimes setmanes hem vist més coses. Hem vist més coses. Hem vist més coses. Hem vist, per exemple, doncs, que ens ha esclatat altres coses i altres col·laterals com el cas de Nissan. I escolteu, estem preocupats. Hem fet una declaració institucional des de l'Ajuntament pel cas de la Nissan. El cas de la Nissan, que sabeu que a més els terrenys de la Nissan estan a la zona franca i també dos municipis, com Sant Andreu de la Barca i com Montcada, també configura el tema que totes les indústries a l'entorn o que treballaven per Nissan. I en aquest sentit a Molins tenim alguna. Tenim, per exemple, Mútua Metal·lúrgica de Metales, que podrà passar-ho malament, i on el 25% dels treballadors són de Molins. Bé, doncs en aquests moments on l'ocupació pot estar patint molt, i també la indústria, considerem també que és un bon moment. Hauríem d'estar contents, torno a dir, sent conscients que no és per natural i sent conscients que farem tot i més per incrementar els paràmetres de preservació del medi ambient, però de tirar endavant una situació que a més ens resol altres temes que també estaven pendents, perquè entre altres coses hem guanyat un pleit que teníem una indústria d'aquí del polígon del Molí que ha de desballestar una instal·lació que realment ho vam portar a judicis i els jutges ens han donat la raó que s'ha de desballestar. Per tant, escolteu, bé, Meri, jo crec que ja queda clar, en qualsevol cas estic a la teva disposició per continuar parlant del tema. A veure, m'apunten diverses coses i se m'estan acumulant, perquè m'estic allargant un pèl en les respostes. Crec que és veritat que m'havia quedat una cosa de la Dolores, que no li havia respost sobre el bus. Dolores, tens raó, el bus encara no està a ple rendiment. Fins ara les dades que teníem és que no, tot i així la demanda encara no era prou important, però és veritat que segurament aquesta setmana passada ja ha començat en alguna franja a tenir una certa demanda. Nosaltres veurem com es comporta la setmana que ve i en principi en algun moment ja, i molt a prop de la fase 3, l'horari del bus haurà de començar a agafar l'horari habitual i per tant doncs, a permetre que hi hagi més freqüència i per tant no hi hagi tanta concentració en els diversos trajectes. Per tant, Dolores, no ens en oblidem. Forma part de la recuperació d'aquells serveis que ara per ara no estan plenament efectius 100%. Avanço perquè se m'estan acumulant coses. La Mònica diu una observació. El poblat ibèric del Pla de les Bruixes està totalment deixat de la mà de la natura i les inclemències del temps. Matolls, gàbies oxidades, cartells que ja no es poden llegir. És una llàstima perquè és un gran actiu arqueològic. Mònica, tens raó. Forma part del creixement de la natura que ha tingut aquests dies, també dels nivells de manteniment que hem de fer i de tenir més cura d'aquest espai. És un clàssic que normalment a vegades no està al capdavant de les prioritats, però hi estic completament d'acord i mirarem de fer un esforç en aquest aspecte. Mònica, gràcies. Anem a veure, el José torna a la salutació. El José Antonio diu, com a alcalde has passat algun dia especialment dur durant el confinament? Doncs sí. I mireu, a tots, la feina no m'espanta, ho sabeu, l'ocupació no m'espanta, la gestió, les reunions, tot el daltabaix que ha representat tancar l'Ajuntament, preparar-ho pel treball virtual, tot el que representava donar respostes, conèixer dades, això això és feina, això no... Sí, home, hi havia dies més cansat o no, això no t'ho negaré, tots ens hem adaptat a fer aquestes teletreball i hores i jornades allò molt llargues de 8 a 10 o de 8 a 9 connectats, de 8 del matí a 9 de la nit connectats amb els ordinadors, però t'he de dir que alguns veïns que ens han deixat sí que van fer que fossin dies especialment durs, i recordo un dissabte especialment dur
quan ens va deixar una de les persones per les quals estaven preparant un projecte, important cultural que s'havien d'estrenar el mes de maig i no ho hem pogut fer i ell no ha arribat a temps. I si em permets també, després hi ha una altra persona que va ser les primeres morts o pèrdues que vam tenir a Molins de Rei, que ara, sempre, però ara quan arriba a Sant Joan, doncs quan acostem a Sant Joan tots recordem la revetlla de Sant Joan i el barri del Canal i per tant també doncs, el Vicenç també ens va... Tots els que ens han deixat, és evident que diguéssim alguns tens més proximitat que d'altres, no? Però aquests dies, José Antonio, de les pèrdues de la gent han estat durs. I després, permeteu-me, també hem estat molt amatents i va representar alguna setmana molt complexa és tota la gestió de la llar d'avis. Aquí, afortunadament, hi va haver un moment que vam aconseguir doncs, que residents anessin a la clínica, al centre mèdic, i per tant que vam poder començar a esponjar la residència i per tant els professionals van poder començar a treballar en millors condicions i mireu, José Antonio, ara que em deies el dies durs van ser aquests. L'esperança i la gran alegria ha estat aquesta setmana quan ens van dir que finalment no hi havia cap resident que estigués donant positiu de la Covid, i això vol dir que la setmana que ve per fi hi haurà... I perdoneu perquè m'emociono, suposo, també. Però... la setmana que ve hi haurà moltes famílies que podran tornar a veure els seus familiars, que porten 12 setmanes sense veure'ls, i per tant, carai, José Antonio, m'has fet al final emocionar, perdoneu, Ai, bueno, doncs esperem que la setmana que ve ja els familiars puguin veure i visitar els seus residents, i això és la millor de les notícies que podíem tenir. Bueno, Rosa, va, dius que esperes la reunió, ja saps que sí que la farem. No, Tina, no hi ha cap associació de veïns al Pont de la Cadena, és això precisament el que jo et convido des del General Castaños a que amb veïns del Pont de la Cadena la feu, i per tant separem aquestes associacions de veïns i ho feu i treballeu per l'associació de veïns juntament amb General Castaños del Pont de la Cadena. Carlos diu, ¿cómo va desde la reapertura de los bares y flexibilización horaria el COVID en Molins de Rey? Carlos, más allá de lo que podría parecer o del que podria semblar, les dades que tenim no hi ha hagut, no hi ha hagut ni rebrot, no hi ha hagut... mireu, les dades que jo tinc accés i l'últim és que portem des del 20 de maig, des del 20 de maig, que teòricament teníem 160 casos positius, fins ara, penseu que ja han passat quasi el 13 de juny, i ara tenim 166 casos positius. És a dir, pràcticament en un mes només hem tingut 6 casos més. Per tant, l'obertura dels bars no ha influenciat en tenir més casos positius. Per tant, això jo diria que s'està portant mínimament molt bé. El José, nosotros Metallic Pass. Carai, no t'acabo d'entendre. No sé què vols dir, José. Si després ens ho pots aclarir... Vale. A veure... la Jèssica està responent, m'està ajudant a la resposta de la Tina, que he dit de l'associació de veïns. La Mary, gràcies per la resposta, Xavi, em queda clara la postura de l'Ajuntament. Bueno, doncs alguna cosa hem aconseguit, almenys queda clara. Segurament no coincidim del tot, és respectable i això és una democràcia, només faltaria. La Dolores, Xavi, ¿cuánto tiempo tardará? Ya te
contestado, Dolores? Y ahora ya sí, respondiendo a Tina, doncs sí, jo vaig preguntar per paràmetres per en el canal, voldríem tenir... Vale, perfecte. La Cèlia em diu, hola Xavi, hi ha pendents unes suposicions per administratius, sabeu quan es podran fer? Sí, Cèlia, el termini d'oposicions s'havia... Tot havia quedat aturat, Teníem places de la Guàrdia Urbana, teníem places d'administratius, que a més s'havia presentat doncs, moltes persones, teníem un concurs de la tècnica d'educació, de la tècnica de mobilitat, tot això s'està reprenent progressivament des de fa pràcticament 10 dies. Per tant, estigua't atenta, Cèlia, estigua't atenta, perquè evidentment la voluntat de l'Ajuntament és recuperar com més ràpidament possible tota la capacitat de mirar d'incorporar personal perquè ho necessitem. I això també ja sabeu que, a més, doncs necessitem que s'incorpori gent, necessitem dotar de lloc personal. La Rosa diu, se sap què farem amb l'edifici de la Loto? Rosa, aquest edifici és de la Generalitat, no és de l'Ajuntament, és a dir, no ho hem de fer nosaltres. Una altra cosa és si nosaltres doncs volem, si... Bé, no et negaré que si la Generalitat doncs, col·laborés i això, diguéssim, ens facilités a nosaltres doncs, tenir més serveis, més aspectes, doncs estaríem disposats a mirar-ho, I de fet farem gestions, perquè nosaltres som de la màxima i de fet tenim l'experiència de l'antic institut i de l'antic CAP, que són els dos que hem negociat amb la Generalitat de Catalunya, que home, abans de construir cap cosa hem d'aprofitar els habitatges o els equipaments que estiguin buits. I per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, tal com vam aprofitar a l'antic CAP, i que ja ara només falta que faci obres la Creu Roja, però penseu que tenim 3 serveis allà molt importants, o l'antic institut, que pràcticament està ple ja amb usos de les entitats, doncs home, aquest edifici de l'Auto, si la Generalitat no volgués fer res, doncs creiem que podria ser un molt bon edifici per donar-li un ús. Per tant, sí, estem treballant-hi. Vale, a veure, bueno, gràcies, diu, em doneu ànims, gràcies. La Núria, a veure, la Núria, diu, estaria bé explicar com està el tema del centre especial de treball i els tallers de cossos, les dificultats econòmiques per les que estan passant i si l'Ajuntament està buscant alguna solució per ajudar-los. Crec que els molinencs haurien de saber pel que està passant aquest centre. Sí, Núria, tens raó, i jo crec que segur que l'altre dia vam poder parlar amb aquesta reunió que vau fer amb la regidora, i per tant és cert, assumint també, Núria, i estaràs d'acord amb mi, que sobre els ajuntaments en general i de tots els colors sovint se'ls demana molt més de les competències i responsabilitats que tenen. Perquè és veritat, estem més accessibles, de seguida ens podeu traslladar els problemes, etc. Però anem a veure, la política social de sosteniment dels centres especials de treball ho ha de fer la Generalitat de Catalunya. I dels tallers ocupacionals ho fa la Generalitat de Catalunya. En aquest sentit, hem de dir, i en recolzament nosaltres cap a COSU, que precisament, ara que parlava del CAP antic, doncs es va trobar una solució i l'Ajuntament va estar disposat a col·laborar, ajudar, facilitar doncs, una problemàtica que tenia amb els habitatges dotacionals. I per això la primera i segona planta de l'antic CAP finalment es van, gràcies a la inversió de COSU i gràcies a la cessió d'espais que va fer a l'Ajuntament de Molins de Rei, perquè fossin uns habitatges dotacionals magnífics i que realment ha millorat molt la condició de vida de la gent de COSU i també ha permès que es passessin els controls d'inspecció que fins ara ho tenien difícil, etc. Concretament respecte al centre de treball, nosaltres pressionarem, treballarem al màxim amb CEOBAI, ens recorda això en part també la crisi que hi va haver el 2010-12, que també ho van passar molt malament, i escolteu, a partir d'aquí, està buscant alguna solució per ajudar-los? Sí, jo particularment i com ACM vaig expressar aquest tema en una reunió amb la Generalitat de Catalunya, dient, escolteu, els ajuntaments que tenim centres com aquest ens estan traslladant als centres que ara mateix no estan prou assistits per la Generalitat de Catalunya, i per tant la Generalitat en aquest cas s'ha de posar les piles. El que nosaltres no podem fer és de Generalitat 2, això us ho dic, i a vegades educació,
ara aquest aspecte. Escolta, són masses coses les que a vegades volen recaure sobre nosaltres i també nosaltres tenim els recursos que tenim. I això, tot i així, estic segur que des del diàleg i des de la pressió i des del treball conjunt ho aconseguirem. Palau diu, moments molt difícils per tots, però sí, tens raó. Mònica, lo de la llar d'avis va ser dramàtic i no sé si hi podrem pair, sobretot el meu pare. Gràcies per sentir i per la teva emoció. Bueno, Mònica, gràcies. Gràcies. Maria José, vist... Xavi, ho espero amb molta força, veure la mare, clar, però com no es pot encara, hem escollit que ho faci el meu germà, dur, però s'ha de fer, sí, sí. Bueno, aquí les famílies també teniu molt a jugar, perquè a vegades també, clar, heu d'escollir i és dur, és dur. La Cèlia diu que d'acord, la Dolores diu que gràcies per la resposta, m'esteu transmetent els ànims, la Rosa diu ja ho sé que és de la Generalitat, bueno, Rosa, no sé si ho sabies, no sé si ho sabien tots els que ens escoltaven, no et posis així, no, escolta, sí, però per tant a partir d'aquí hem de poder-nos sentar amb ells o no, ho refereix a l'edifici de la Loto. Mira, jo pensava que em parlaria abans, però la Tina em diu com tenim els horaris de les remeilles de Sant Joan? Vale, no tinc cap més, queden 9 minuts, si no entra cap comentari més, i diu terrasses, bars, aforament. Mireu, terrasses, bars, aforaments és un tema que està controlat segons la fase 2, fase 3. Sabeu que nosaltres a les terrasses, Tina, el que hem fet és mirar sempre que és possible de flexibilitzar els espais per poder tenir el mateix número de taules que tenien abans, però que necessiten més espai per tenir-ho, i els horaris de les reveilles. Aquí estem treballant un aspecte, ho vaig dir a la ràdio, ens pronunciarem entre dilluns i dimarts de la setmana que ve. Escolteu, anem a veure. És veritat que la Generalitat va tirar endavant una normativa que deia que inclús en el fons, si estàvem en fase 3, podríem arribar a flexibilitzar i a permetre reveilles populars de fins a 800 persones. Són molts els alcaldes, molts, i aquesta setmana vam tenir una reunió amb la Generalitat per aquest tema, que li vam expressar la dificultat i la inconveniència de permetre aquestes reveilles. I us explico, diguéssim, el raonament que com a mínim jo vaig poder expressar i li vaig expressar directament al conseller Buch. Una. Hem vist que sempre que es flexibilitzava les fases, al començament era difícil de pair. Ho vam veure quan els nois, els infants van poder sortir, va ser un cap de setmana complexa, el primer cap de setmana que tota la gent va poder fer esport va ser complexa, el primer dia de les terres va ser complexa. Home, mireu, si finalment Barcelona entra en fase 3 el dilluns dia 22, n'hi ha molts que veiem amb molta preocupació que el dimarts 23 estiguem fent reveilles i reveilles populars. Per tant, nosaltres som partidaris que aquest any creiem que no hi ha d'haver reveilles populars. Us ho dic així. És a dir, creiem que hem de buscar, en la línia del que aconsella la Generalitat, malgrat tampoc ella ho diu tan taxativament, reveilles familiars, reveilles d'amics. I sí que és veritat que en època de confinament, sabeu que en molts carrers s'ha creat molt ambient, Tina, també el General Castaños, s'ha generat molt ambient, també hi ha una proposta sobre la taula que determinats veïns que han animat aquests dies més durs de confinament, doncs que volen també fer una mena de reveilles als balcons, no? Que a més sí que ens ho han deixat molt clar que ho farien no tota la nit, sinó en un horari que creiem que és raonable i creiem que combina el respecte per la resta de veïns, però també una certa animació de 10 a 12 de la nit, de 22 a 24 hores. Nosaltres som més partidaris d'això. Per tant, de fer una certa celebració especial de Sant Joan, però tenint en compte les característiques actuals i també, si em permeteu, inclús una mica de respecte per tothom que ho ha passat malament i de facilitar també els serveis especials i els serveis de seguretat que ha de ser una revetlla doblement segura. I per què us dic això? Mireu, us dic això perquè també l'altre gran problema que pot haver és que imaginem-nos, no?, llançar pirotècnia, que aquest any s'haurà de fer
amb molta cura, amb molta cura. Jo crec que és, home, llançar pirotècnia i de baix, diguéssim, intensitat no és dolent, però compte, perquè haurem d'anar amb mascareta, és possible que hi hagi gent que porti gels, hidrogels, a les butxaques, són aspectes que ens poden incrementar el grau de perillositat a l'hora de llançar pirotècnia. Per tant, hem de buscar una revetlla doblement segura, hem de buscar una revetlla doblement segura i una revetlla que, escolteu, com apunta ara la Mònica, no passa res per no fer revetlla un any, crec jo. Ella diu, és un any de dol i de reflexió. Jo en part ho comparteixo. I per tant, esperem tenir la màxima comprensió de la ciutadania, dels veïns i veïnes, però en la línia del que us acabo d'explicar i del que alguns compartiu, nosaltres entre dilluns i dimarts direm doncs, que no, que Molins no està per fer revetlles populars aquest any. Torno a dir, una alternativa a la festa amb respecte i mesura, doncs sí, però no per fer unes revetlles populars. I no m'ho heu preguntat, però ja us ho dic, també aprofito, perquè ahir vam fer una reunió amb les entitats també, amb la regió de Cultura, estem mirant alternatives i estem mirant com planifiquem la festa major. És veritat que la festa major és al setembre, hi haurà l'estiu pel mig, aquesta normalitat també l'hem d'anar guanyant a poc. És veritat que en la proposta de pressupostos hem posat només 30.000 euros, però això no vol dir res. Ja ho dic, perquè algú no amb totes les bones intencions, segurament fent més política que no pas entitat, ja ha volgut dir que és que estem limitant la festa major. I, escolteu, si al final podem fer més festa major, dedicarem els diners que calgui. Amb una mesura també, amb un control, que és evident, però el fet que inicialment hagin previst 30.000 euros per la festa major és perquè preveiem que no estem en condicions, no? Preveiem que no estem en condicions de fer la festa... O sigui, la festa major de sempre segur que no. I això ja ho saben les entitats. Això ja ho hem estat parlant amb les entitats. Ningú es pot imaginar una sortida d'un correfoc amb colles convidades. Ningú es pot imaginar una sortida al Camell amb la plaça plena i tots amb mascareta. No és viable. Ningú es pot trobar, i els gegants ja ho han dit, la trobada de geganters. Escolteu, hem d'anar... O sigui, hem de tenir una festa major, segurament, és el que estem treballant, i torno a dir, amb les... també, i això estem treballant amb les entitats i amb tota la ciutadania, doncs, escolteu, doncs, els sons de la festa major, no hem de deixar de pensar que serà 29 de setembre, però vaja, jo crec que ningú veu una festa major com la que havíem fet fins ara. El Carlos diu, buenas Xavi, antes de que acabe esta noche a ganar. Bé, el Carlos, culer, culer. Carlos, jo no sé tu, però jo no tinc el cap al futbol aquests dies. I a més soc dels que crec que és veritat que hem de recuperar normalitat, potser està bé, potser al final acabo veient algun partit, no dic que no, però aquesta nova normalitat i això de veure partits de futbol sense públic, a mi particularment em costa. Anem a veure, igual em connecto avui una estona i a mi em costa. Anem a veure, tot i així, escolta, doncs és evident que si ho fan i ho podem veure, doncs ho mirarem. La Rocío diu, molt bona iniciativa aquest espai, una manera més de contactar i mantenir una col·laboració de millora de la vila amb la ciutadania. Doncs no, moltes gràcies a tu per participar. Moltes gràcies a tu, Rocío, vull dir, bueno, ho faig amb aquesta voluntat, escolteu, ser transparent, explicar les coses, prendre nota del que em dieu també, només faltaria, i de mirar d'això anar incrementant aquest tema, està clar. La Maria José, podem fer revetlles comunitàries des de les mesures sanitàries, veiem que es pot fer d'una altra manera. Doncs sí, segurament, sí, segurament. Jo crec que és que hem de buscar això, Maria José, tens raó. La Núria diu, moltes gràcies Xavi per la resposta, segur que treballant i conjuntament trobarem solucions. Doncs aquest és l'esperit, Núria, i sé també que anem una mica més tard en un dels compromisos que tenim, però que saps que ho tirarem endavant, que és crear el Consell de la Discapacitat. Amb aquest nom que vam posar, DIS, entre parèntesis, capacitat, això ho hem de crear, això ho crearem, potser no anirem a tota la velocitat que nosaltres voldríem, però hem de trobar un àmbit, un foro
de treball conjunt per millorar les condicions de vida de tothom. I també, evidentment, dels de les capacitats diferents, deixeu-m'ho dir així avui. Bé, no tinc... Sou 30 encara per aquí, Déu-n'hi-do, escolta, veig que això us agrada, sou aquí fidels i... Escolta, doncs moltes gràcies a tots, jo és que porto ja una hora i no m'ho sembla, la veritat és que... la veritat és que això passa molt ràpid i jo m'ho passo molt bé, la veritat és que m'agrada molt. Ara mateix veig que no hi ha, no hi ha cap pregunta més, no? Jo diria que no m'he deixat a ningú, m'apuntaven que es veu que no hi ha límit horari, jo pensava que l'altre dia era que sí, veig que ara no. La Jessica diu una hora molt curta, a mi, Jessica, t'asseguro que se m'ha passat supercurta. No, ha estat molt bé, ha estat molt bé. La Maria José diu, bon esforç al comerç de la vila. Sí, escolteu, aquí hem d'estar... Aquí hem d'estar tots a una, hem d'apostar per Molins, l'Ajuntament ho farà, el comerç ho està fent, ara ho hem de fer tots nosaltres, també hem d'ajudar a la restauració, hem d'ajudar-nos tots plegats i està clar que aquí tenim feina. Tenim moltes ganes de fer-la, jo crec que és molt important fer-la i bé, és una forma més d'ajudar-nos, està claríssim, La Tina diu, jo entenc el dol, però personalment serveix, per malaltia a mi serveix molt. Tina, però serveix el què? El Sant Joan vols dir o jo ara ja aquí m'he perdut, Tina? Si m'estàs escoltant i m'ho pots clarificar, perfecte. Si no ja... Bé, repasso de nou, jo crec que no m'he deixat res. Escolteu, doncs jo he dit una hora, ara portem ja una hora i 5, si no hi hagués cap pregunta més, home, ho podríem anar deixant aquí, no? Escolteu, sí que... m'apunten la Rebella, sí, home, sí, ja sé que sabeu la Rebella, però segur que ens ho podrem passar bé d'alguna altra manera, segur, segur, Tina. I això és el que haurem de convidar entre tots. Mireu, avui és 13 de juny, Es fa curt, diu la Maria José. Bueno, podem allargar-ho, Jo si teniu més preguntes puc allargar encara 5 minutets, no tinc problema. Jo si encara... Tina diu, l'ha servit de molt, doncs me n'alegro moltíssim. Escolta, a mi no hi ha res més diguéssim, que em congratuli més que està aquí una hora i que al final reflectiu aquests comentaris i us serveixi, I per tant, doncs, per mi això no és un esforç, per mi això és una vocació i m'agrada, Hombre, Lola, hola, diu, muchas gracias por este espacio. Carai, habías estado hoy muy, muy callada, No, gràcies a vosaltres, diu el Joan Carles diu, gràcies, alcalde, torna a dir, gràcies a vosaltres. Mireu, no, abans que comencem a marxar tots, que també és dissabte i un aperitiu, jo crec que recordo dues coses. Algú em va dir, quan pugui ser, ho haurem de fer físicament, i és veritat que ho vaig dir, que hi ha un aperitiu pendent de convidar un dia d'aquests quan puguem ajuntar-nos uns quants. Primera cosa, que no m'he oblidat. Segona cosa, us llenço una pregunta. Ui, Mònica, hauràs de cantar alguna cosa, Xavi, que no marxem ningú, és broma. Ara entenc que ho has fet i ho has dit molt bé, perquè si canto segurament marxeu perquè sóc molt dolent, Escolteu, us llenço l'última pregunta, quina freqüència creieu que és l'adequada per fer aquest espai? Gràcies, Magda, pels agraïments que fas. Jo us llenço aquesta pregunta. Amb quina freqüència creieu que estaria bé que mantinguéssim aquest espai? Jo tinc una resposta que crec que l'he dit al començament, però m'agradaria conèixer la vostra opinió també. Ho podeu deixar aquí en el comentari. Sense arribar a fer-nos passats i que ens... No, home, passats no, però que això... que serveixi, que sigui d'utilitat, jo el que havia pensat és... un cop al mes. Què us sembla?
I... Mira, el Joan Carles diu un cop al mes, diu. La Maria José diu cada 15 dies màxim. Maria José, vale, no? Jo prenc nota, eh? La Tina diu cada setmana. Bueno, m'agrada la vostra interacció. Va, la Mònica diu mensual, també. De moment és la que guanya, veig? Ja sabeu que a vegades tampoc hem de... que hi ha altres canals, també, Ja sabeu que, per exemple, escolteu, espais i moments excepcionals, diu. Mònica, què vols dir? Ah, bueno, vols dir un cop al mes i si hi ha algun tema excepcional, no, Mònica, suposo? Està bé, m'ho apunto això, Mònica, bona proposta. Penseu també, que hi ha altres espais, Un cop al mes també vaig a ETV i un cop a la setmana vaig a la ràdio també, Ui, Radagast, el pago d'un cop per setmana. La Lola diu... Bueno, la Lola apunta un cop... La Lola apunta com... la Lola fa un mix entre la Mònica i el que esteu dient i diu, com la cosa canvia, molt ara, no? Doncs cada 2 setmanes. Tens raó. I aleshores què més m'apunteu? Sempre surt coses i no dona més a sempre surt coses i no dona més a l'horari. No, home, no, però ens podem allargar encara, si voleu, El Joan Carles diu jo, millor un dissabte fixe, i la Mònica diu exacte. Mireu, apunto això. Si us sembla, la proposta que aniria guanyant ara és la següent. El primer dissabte de mes, perquè sovint pot coincidir també amb el fet que haurem fet el ple 3 dies abans, i llavors m'apunto el que dieu, prenc nota d'ara a l'estiu, que encara no estarem en plena normalitat, si hem d'incrementar la freqüència, i potser si això va funcionant, al setembre la reprendríem un cop al mes, el primer dissabte de mes, Crec que això estaria bé. Vale, doncs la Tina diu, però així et veiem, fa molt veure't. Moltes gràcies. Escolteu, doncs molt bé, jo torno a dir, jo m'ho he passat molt bé, ara la veritat és que jo també m'ho passo molt bé, torno a dir. El Joan Carles diu perfecte. Doncs mireu, si us sembla ho deixem avui aquí, amb el compromís que tu amb el vermut en directe. Sí, home, sí, això... molt bona, Tina, aquesta. Molt bona, Tina, aquesta. Va, doncs fem una cosa. M'apunto que la propera fem tots amb un vermutet aquí, clar, jo no us puc veure, però amb un vermutet aquí, jo amb el vermutet, per preparar la presencial que sigui amb el vermut tots, d'acord? I llavors sí que, si us sembla, ara avui és 13 de juny, miraríem a veure si la fem el primer cap de setmana de juliol. Us dic una cosa també, mireu, d'aquí 15 dies no pot ser el dissabte, perquè ha passat una cosa, que és que hem començat a fer bodes. El dissabte passat vaig fer ja una boda i d'aquí 2 dissabtes faig 3 bodes. 3, 2 al matí i una a la tarda. Per tant, el 27 no podrà ser. Jo, si us sembla, de moment reservo el primer dissabte de juliol, i abans de l'agost, a veure si podem fer una trobada presencial per qui considereu. D'acord? Escolteu, molts petons a tots i a totes. Moltes gràcies per la vostra participació. Veig que heu aguantat aquí, sou 26, 25, som encara aquí, molt bé, moltes gràcies a tots. Ja sabeu que després per xarxes continuo mirant de respondre al màxim també les vostres preguntes. Demano excusa si a vegades no puc fer-ho amb la velocitat o se'm passa alguna cosa, perquè realment el volum de preguntes i d'aspectes que m'han arribat aquests dies s'ha incrementat moltíssim. I escolteu, moltes gràcies a tots, molt bon dissabte, a preparar el dinar de dissabte i salut, com diu la Rosa. Salut, que és molt més important. Adéu a tothom.